les 11 del matí han començat les manifestacions convocades per avui arreu de les Balears per dir no a les prospeccions petrolieres. 400 persones han sortit al carrer Ciutadella i una hora més tard ho feien a Mó, 400 manifestants més. A Formentera, 350 veïns s'han concentrat a la plaça de la Constitució de Sant Francesc per mostrar el seu desacord amb la recerca de petroli en aigües de la Mediterrània. Molts d'aquests manifestants es desplacen ara cap a Eivissa per sumar-se a la manifestació convocada per avui a la baixa a la Pitius amb això. I d'aquí a manco de 3 hores, la manifestació de Palma sortirà del Parc de la Feixina i arribarà fins al Parc de la Mà. I ja està tot llest per col·locar avui vespre la passarel·la de 30 tones de pes que connectarà els barris de Sant Galdau i la Soledat amb Sant Fornari de Palma. A partir de les 10 d'avui vespre i fins a les 6 del matí de demà, el Consell de Mallorca tancarà un quilòmetre de la via de cintura a l'altura de l'estadi Balears. El trànsit procedent de l'aeroport es desviarà a la carretera de Manacor i el d'Andratx haurà de passar pel nou pas subterrani. Es preveu que el pont estigui obert a principis de març. Aquests dies, un grup d'agents de viatge alemany ha visitat Palma per conèixer de primera mà la cultura, la gastronomia i l'oci que poden disfrutar durant tot l'any els turistes que trien la ciutat per passar-hi uns dies. És una iniciativa de la Fundació Palma 365 que està enviant el mateix missatge a les aerolínies per afavorir les reserves i també els vols, especialment en temporada baixa. Esporles hi haurà multes de 500 a 3.000 euros per a tots aquells propietaris de solars que no netegin els terrenys que estiguin buits o a mig construir. L'Ajuntament ha aprovat una ordenança que els obliga a tenir-los tancats i en bon estat, sense males herbes ni fems. El consistori vol, d'aquesta manera, prevenir l'acumulació de brutícia i possibles incendis. Quan és un banc, quan és una entitat financera o una gran empresa, moltes vegades passen de tot, no? I és allà on hem tingut problemes per fer-los tenir les coses netes i curioses. I jo et puc dir que aquests ordenants l'han pensada per ells. Escolti, nosaltres vivim aquí, vostres no hi viuen, però per respecte als que hi vivim no poden tenir les coses d'aquesta manera. El seminari diocesà ha homenatjat els preveres que compleixen les masses d'or i d'argent d'ordenació. A més, durant la festa de la càtedra de Sant Pere, que remunta al segle IV i que té com a objectiu retromenatge a l'autoritat del primer papa, 12 seminaristes han estat instituïts lectors. L'acte ha estat presidit pel bisbe de Mallorca, Xavier Salinas. És una festa que vol ressaltar el fet que el papa és el successor de Pere i és del que, com a successor de Pere, és el que convoca l'Església en la unitat, és el que anuncia la paraula i és el que ens vincula a tots els cristians. I els habitatges abandonats de la Fundació Joana Barceló de Palma acullen una nova edició de microteatre. La mecànica és la mateixa de sempre. 6 obres que aprofundeixen aquest pic en el drama de la realitat quotidiana, com són els desnonaments, la dependència o els abusos. Estic tan apurada que ja no puc més! Autors, actors i directors volen que els espectadors surtin impactats d'aquest microteatre muntat per fer-nos reflexionar. Però realment allò que volem és que la gent surti impactada. S'ha de dir que no només hi ha drames, també hi ha comèdies, i les comèdies són molt divertides. Tot i que toquem temes de problemàtica social, les comèdies són molt divertides i també és una manera d'arribar a tocar la fibra de la gent. Drama o comèdia poden definir també la situació del Reial Mallorca. El temps d'esports, com va, com anem? L'equip intentarà refer-se avui cap vespre contra el Mirandés d'una setmana de convulsió esportiva i institucional, també. José Luis Oltra continua a una banqueta necessitada de victòries per evitar que es consumi la seva destitució. La revàlida serà contra el cuer de la categoria, amb les absències de Vigas i Antonio López, que obliguen, una vegada més, a fer canvis a l'11. I demà migdia, en directe aquí a B3 Televisió, l'Atlètic Balears té l'oportunitat de tornar-se líder en solitari de la segona B si guanya el camp del primer, el Llagostera. I Rafael Nadal camina amb pas ferm a Rio de Janeiro. Ja és a semifinals després de superar 6-1 i 6-0 el portuguès João Sousa. Avui vespre toca Paulo Andújar. I el futbol sala, derrota de l'Hospital de Llevant, 1-4 contra l'Ascar Lugo. Després ho veurem tot.